un noi arriba a una residència d'estudiants per començar la universitat. Tot és nou, caòtic i una mica estressant. Entre passadissos i classes, coneix una noia que li fa gràcia. Al principi només era simpatia, petites mirades, rialles, però amb els dies alguna cosa més s'encén dins seu. S'enamora. Amb els nervis a flor de pell, un dia li proposa sortir junts, i ella accepta. El temps vola, passen els anys i la relació creix. Se'n van a viure junts, es casen, tenen gossos, fills i cada cop més fotos a les prestatgeries, fins que un vespre ella arriba amb una nova làmpada de l'IKEA. Una peça moderna, res de l'altre món, però ell comença a fixar-s'hi. Primer és només curiositat, després fascinació i a poc obsessió. No pot apartar la mirada, la làmpada l'atrapa. La seva dona espantada el porta a diferents psicòlegs, però res canvia. Ell només s'asseu durant hores i hores davant la llum, com si el món desaparegués. Dies, setmanes, mesos, fins que un dia ella, ja esgotada, agafa els fills i decideix marxar. No vull viure més amb aquest boig, pensa mentre travessa la porta, i just en aquest instant, ell obre els ulls, parpelleja, respira fort i s'adona que és a la seva habitació de la residència. Es veu que havia rebut un cop al cap que l'havia deixat inconscient durant 10 minuts. Res del que va viure va ser real, ni la casa, ni els fills, ni el matrimoni. Tot es va esvair com un somni. Quan torna en si, es troba mirant fixament aquella mateixa làmpada. Es veu que aquest noi no és que tornés a la seva vida normal com si res hagués passat. Ho recordava tot com si fos real. Se li havia quedat gravat a la ment cada detall d'aquella falsa vida. I clar, va haver d'anar a teràpia per superar-ho perquè d'alguna manera va perdre una vida que mai havia existit. I aquí és on tot es torna difús. Què és real exactament? Aquesta pregunta ja l'he plantejat molts cops en diferents vídeos. En aquest concretament deia que sovint preferim viure dins d'una mentida abans que afrontar la veritat, perquè la mentida és còmoda i la veritat incomoda. Això és la primera escena de Stay, un joc on el protagonista no el controlem nosaltres. Ell té les seves pròpies emocions, es mou independentment per l'escenari i diu el que li dóna la gana. Ell és Quinn, que acaba de despertar i no sap on és. L'únic que pot fer és parlar amb nosaltres, els jugadors, a través d'un xat, però el que més crida l'atenció en aquesta cinemàtica són els comptadors. Són dos rellotges, el que et diu el temps que portes jugant i el que et diu el que no. És un joc que trenca la quarta paret i et fa sentir responsable del temps de Quinn, perquè el temps també passa quan no hi ets. Mentre fas la teva vida, ell t'espera, i el joc t'està constantment recordant que cada segon que passa ja no tornarà. Inclús si et passes molta estona sense escriure'l, ell t'ho retreu perquè realment necessita la teva ajuda. Venga, Quinn, háblame, tío. Te has acordado de mí, tu presencia te honra. Aunque no soy digna de ella. Estarás rencoroso ahí que flipas, ya que pareces más ocupado que un mosquito en una colonia nudista. ¿En serio? Algo ha pasado. Más baja la confianza aún, chicos. No pots posar-lo en pausa, només pots decidir com inverteixes el temps. I això, segurament volent, és el que Abnormal Steam, els creadors del joc, però més concretament Anna Monteiro, la guionista, va voler convertir-ho en una metàfora del nostre dia a dia. Els grecs tenien dues paraules per definir el temps. Cronos, que és tot el temps, i Kairos, que són aquells moments on fas coses.
El nostre gran problema és que hem intentat convertir tot el nostre kairos en cronos. Volem mesurar-ho tot, optimitzar-ho tot, volem fer les coses més ràpid, guanyar temps, ser eficients, però si el temps que estalviem el tornem a gastar fent el mateix, què hem guanyat realment? El problema és que ja no sabem què és temps útil. Un lleó dedica gairebé tot el seu temps a sobreviure. Descansar, caçar, menjar, viure. El seu temps útil és del 100%. Nosaltres, en canvi, dediquem la major part del nostre temps a guanyar temps. Treballem per tenir temps lliure i quan el tenim, el gastem intentant omplir-lo. Fem servir el botó de saltar intro de Netflix per poder veure encara més sèries de Netflix. És absurd, però és el que fem. No estalviem temps, sinó que el convertim en una altra cosa que també ens enroba. Estem tractant la nostra vida com una línia de producció. Però és que el temps no es guanya, perquè el temps no és una moneda que tu pots guardar i treure de la teva butxaca. El temps, un cop passa, no torna ni tornarà mai. Però la gràcia d'Stay és que no només parla del temps, parla del dolor. Hi ha 3 maneres d'entendre el joc. Primer, la literal. Quinn està segrestat i hem d'ajudar-lo a escapar. Res més. La segona interpretació és la emocional. El segrest no és físic, sinó mental. Quinn està atrapat dins del seu propi caos. L'habitació fosca del principi representa la seva depressió del dol, o la culpa que no pot superar, i cada cop es van obrint més sales perquè cada cop s'obre a altres perspectives. Nosaltres, en aquest cas, actuem com el subconscient, una veu dins seu que li va recordant que no està sol. Els puzzles que resol són les seves idees intentant ordenar-se. Quan no li contestem, ell s'enfada o s'enfonsa perquè l'aïllament empitjora el seu estat. Perquè quan no el cuida ningú, ell s'enfonsa més. En aquesta lectura el segrestador seria ell mateix, perquè ell sol, amb el sentiment de culpa, ha caigut en depressió. I com en la vida aquestes situacions poden acabar de diferents maneres, Stay també té diferents finals depenent del que haguem escollit. El final feliç seria un procés de redenció amb ell mateix. Per això el veiem perseguir al segrestador fins portar-lo a la sortida. ¡Tenemos! ¡Síguele, por Dios, Quinn! ¿A dónde va a ir? Pero lo vamos a ver, chicos. Va a llegar a una puerta que no sé cuál es. Mentre que els finals tristos són derrotes internes, caigudes del suïcidi tant de manera simbòlica com literal, rendicions, dissociacions... I finalment la tercera, la més profunda, la psicològica. Quinn és psicòleg, això ens ho explica en el joc, i nosaltres seríem el seu terapeuta. Tot el que passa dins del joc seria una representació literal del seu procés de psicoteràpia. Cada cop que deixes d'estar al joc, estàs acabant una sessió. Quinn ens va explicant dades de la seva vida, nosaltres el contenim, el fem pensar i l'ajudem a donar sentit a allò que va viure. Que els puzzles continguin imatges, objectes o detalls relacionats amb els seus traumes no és casualitat, i que nosaltres puguem interactuar amb ells tampoc. És una mena de dir-nos que tots els pensaments intrusius i les malalties mentals es resoldran més fàcils si algú ens ajuda. A mesura que avancem, descobrim els seus 2 grans traumes. Quinn estava obsessionat amb la seva feina, intentant ajudar a tots els seus pacients. Una nit havia quedat amb la seva parella o senzillament algú que li feia gràcia, en un restaurant. Com que s'havia quedat treballant fins tard, va acabar arribant tard al sopar. La noia, per altra banda, cansada d'esperar, va decidir marxar. Just quan travessava el pas de zebra, la van atropellar i va morir. Quinn arriba i veu l'escena i el camió que l'atropella. El segon trauma arriba com a conseqüència del primer. Al caure en depressió va deixar de treballar i tots els seus pacients van perdre el seu psicòleg. O dit d'una altra manera, van perdre la seva guia i alguns segurament fins i tot la vida. I fixeu-vos en el detall. La noia mor perquè en Quinn arriba tard. No arriba hores tard, arriba tan sols uns minuts tard. El trauma no és la pèrdua. Si hagués caminat un pèl més ràpid, si hagués decidit no contestar aquell últim correu, el temps s'hauria alineat de forma diferent.
La depressió d'en Quinn en realitat és una lluita contra el passat, un intent desesperat de retrocedir en un rellotge que òbviament no té marxa enrere. Es troba atrapat en el si hagués tingut 5 minuts més. I aquest gran trauma forma un bucle infinit. Quinn es culpa per la mort de la dona, després es culpa per deixar els pacients i cada cop que intenta salvar-se recorda que va fallar a més gent. El joc és una història de supervivència, però de supervivència a la culpa. I llavors entenem el títol, Stay. Stay és el que Quinn necessita de nosaltres, quedar-nos, no marxar, no abandonar-lo, exactament el que ningú va fer per ell quan ho necessitava. És una crida a la constància, a la presència emocional, una metàfora preciosa de la depressió i de la teràpia. Tu no pots curar ningú, però sí que pots acompanyar-lo a sortir d'allà. Tots tenim la nostra pròpia làmpada, una cosa que ens hipnotitza i ens fa perdre hores sense adonar-nos-en, ja sigui una sèrie, un joc, una rutina o una idea que no sabem deixar anar. Ens quedem embobats mirant la nostra pròpia llum, convençuts que ens guia, però només ens manté adormits. I el temps, mentrestant, segueix passant. Diuen que la història del noi de la làmpada, per sorpresa meva, és real, que va rebre un cop al cap de veritat mentre jugava al futbol i que va viure tota una vida falsa generada pel seu cervell en 10 pobres minuts. Però no hi ha proves. L'únic que existeix és un post d'un usuari anònim a Reddit. I tot i això, la història s'ha escampat com si fos certa. Ens fascina creure que podríem viure una vida sencera dins d'un somni perquè d'alguna manera ens reconforta pensar que hi ha més realitats on vivim en felicitat i harmonia. El problema segurament no és Netflix, ni el temps, ni tan sols l'esperança de viure una vida falsa. El problema no és la llum. El problema és que tenim por de mirar fora del que ens il·lumina. I el dia que ens atrevim a aixecar la vista, descobrirem que la vida no és el que vivim, sinó els motius que ens fan viure.